¿Dónde te vas? Ets el xef per 4 dies i decideixes fer fora la Maribel. Sí, senyor. Tu has dit, jo sóc el xef. I faig el que em dóna gana. Mm? La Maribel s'ha deixat la pell en aquest puto restaurant. La Maribel ha treballat aquí com qualsevol altra persona. I ara decideix anar-se a un altre restaurant, cosa que demostra que no té gaires ganes de treballar aquí. Saps què et passa, tu? Què? Que ets un gelós de merda. I no, no suportes que la valori més amb ella que tu. Carlos, torna a treballar, corre. No toquis els ous. No acabo de tenir clar si estàs rabiós perquè l'han ofert amb ella. Ser xef del 117 i a tu no. O perquè es casa amb mi. Què? Què et fa més ràbia? Que ella sigui més bona que tu? O que em prefereixi a mi? Eh, què? Ets un pringat, Carlos. Tu et penses que em fot que t'emportis la Maribel? No? No. No, Carlos, no. Me la sua que la Maribel es casi amb tu. Ara tu necessites presumir molt de dona, eh? Què passa? Que et sents insegur o què? Potser la Maribel s'ho repensarà. Oh! La Maribel està de puta mare amb mi. Si està tan de puta mare amb tu, per què no pares de refregar-me cada 2x3 que esteu junts? Perquè m'encanta recordar-te que ets un merda. Jo sóc un merda. Però tu t'has vist imbècil. A mi no em diguis imbècil. Aquesta és la meva cuina, Carlos, i aquí no m'insulta ni Déu. La teva cuina? No t'equivoquis. Aquesta cuina és del Casellas. I mai no serà teva. Perquè la teva família confia en tothom menys en tu. I saps Carlos? Per què? Perquè la teva família també sap que ets un merda. Carlos! Carlos! Puta ràbia! Carlos! Carlos! Hòstia, però què feu? No, no podeu parar? Deixa la pròstia! Sergi, no... Què és la merda, eh? Deixa'm! Tira, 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 deixa